Bé, bon dia. Gràcies per haver vingut a aquesta sessió dins d'aquestes jornades que està organitzant la Facultat de Sociologia, Joan Fuster i les Ciències Socials al País Valencià. I aprofito també per agrair a l'organització que m'ha convidat a moderar una taula redona sobre un tema com Joan Fuster i la cultura popular. De fet, mirant el programa, em sembla un programa fantàstic, fa molta ràbia no poder vindre a totes les intervencions perquè la qualitat dels ponents convidats i els temes tractats és espectacular. Però revisant el programa vaig veure que ens havia tocat a nosaltres la part més fotuda, perquè Joan Fuster i cultura popular no és un tema fàcil d'abordar, entre altres coses perquè la posició de Fuster, com ja explicaran ells, respecte a la cultura popular va ser bastant ambigua i bastant ambivalent i també hi ha que dir que la percepció que tenim actualment de la cultura popular i la percepció que es tenia de la cultura popular als anys 50 i 60 és també molt diferent i tampoc hauríem de caure en allò del presentisme de voler que Fuster mirara en els nostres ulls la cultura popular dels anys 50 i 60. Però el cas és que tots sabem que Fuster va desenvolupar com dues trajectòries, una trajectòria intel·lectual que el va convertir en l'assagista més important del segle XX, un dels escriptors principals en català del segle XX, i per altra banda una trajectòria d'agitació civil i de treball de preparació de bases en el qual estava el seu programa de rehabilitació nacional del país, que era un programa bàsicament cultural. Fuster volia arribar a la unitat cultural dels països catalans a través, si feia falta, de la unitat administrativa, però la unitat administrativa era quasi com un mitjà per arribar a la unitat cultural i la unitat lingüística, perquè el nucli fonamental del seu programa era la rehabilitació de la llengua i de la cultura catalanes. I dins d'aquest programa li dedica un esforç molt gran a la cultura il·lustrada, però la cultura popular va entrar enlleixint del programa. De fet, n'hi ha una carta que li escriu a Arasil en els anys 60 en el que Fuster diu: jo també m'estime la cultura i quan més alta millor. I sé quan més alta millor ja és tot un indici, perquè Fuster és una persona de cultura il·lustrada i, com sabem, la il·lustració, un dels enemics de la il·lustració és la cultura popular. La il·lustració es fa contra la noblesa, contra l'absolutisme, contra la religió, contra les supersticions i els sabers populars, contra la cultura popular. En part. Aleshores, Fuster viurà aquesta contradicció que en un moment donat, quan descobreix a Gramsci de la mà de Raimon, s'il·lumina i intenta el concepte aquell de Gramsci de nacional popular, l'agarra com un instrument teòric molt potent i l'utilitza, per exemple, per reivindicar Raimon com un possible element de gestació d'aquesta cultura nacional popular, o l'Equip Crònica també li dedica un text a l'Equip Crònica buscant això, aquesta barreja d'elements acadèmics, cultes, com se vulgui, populars, però després fins i tot es desdiu de Gramsci en un conegut article que després es va publicar a Sagittari, que igual se cita per així. Per tant, aquesta ambivalència de Fuster al llarg de tota la seva trajectòria dona bastant de suc per a reflexionar, però es genera unes certes incomoditats. I a veure com ho resolen els convidats que tenim així. Jo ja no diré res més, ara parlaran ells i veurem com resolen aquestes incomoditats de parlar de Fuster i cultura popular. En la taula m'acompanyen, es presentaré en l'ordre en el que intervendran Xavi Sarrià. Tenim tres músics i una acadèmica, encara que els tres músics també venen de l'acadèmia o tenen relació amb l'acadèmia. Però tenim Xavi Sarrià, ben conegut de la seva trajectòria primer a Amor en Pas i ara en solitari. És
un de les principals figures del món cultural valencià actual. La seva feina al front d'Obrint Pas ha sigut transcendental i mai n'hi haurà ningú grup en la història de la música en valencià que tingui un nom tan ben trobat i que siga tan veritat. Varen Obrint Pas a tot el que ha vingut després. I a banda també té la seva faceta d'editor i d'escriptor. Després intervindrà Aina Coda, que és el darrer premi revelació dels Premis Ovidi Montllor, per tant la darrera figura que s'ha unit a aquesta constel·lació d'estrelles que tenim actualment en la música en valencià. Ella és estudiant de periodisme i rapera, va guanyar aquell premi revelació en el seu primer EP, que és Diadosis. Després intervindrà Josepa Cuco, que és catedràtica emèrita d'Antropologia Social de la Universitat de València i vicepresidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans. I finalment, un altre històric de la música en valencià, Vicent Torrent, al front d'Altai. Jo, com ho he escrit, també ho puc dir, la percepció que tenim els valencians de la música tradicional no seria la mateixa si no fos per Vicent Torrent. Alguns de manera inconscient i altres ho sabem conscientment, que tota la seva feina de teorització i de creació, de composició i d'excitació en Altai ha sigut transcendental. Ells, Manol Miralles, Vicent Torrent i els companys d'Altai varen crear així el concepte de folk autòcton, el que ells anomenaren riproposta, que és fer música moderna en referents propis, en referents autòctons, i això ha marcat una escola que continua afortunadament fins avui. A banda, Vicent Torrent, com dic, ha teoritzat molt també, ha escrit el llibre de la música popular al País Valencià, ara mateix acaba de publicar un recull de textos i reflexions amb la Universitat d'Alacant i està darrerament presentant un disc en solitari també de cançons d'abans del tall. En tota aquesta il·lustre nòmina de participants anem a començar i començarà, com he dit, Xavi Sarrià. Endavant. Bé, bon dia. Per a mi és un orgull estar així amb tanta gent, referents, companys, i estar a la Facultat de Ciències Socials amb vosaltres en este congrés, en aquestes jornades tan necessàries de recuperar la figura de Fuster. Parlaré un poc de què ha representat per a la nostra generació i, per tant, com ens va influir el treball de Fuster i de les generacions predecessores a la nostra en la nostra tasca de recuperació cultural. Però bé, crec que hem de començar per recordar i posar en context d'on veníem, d'on venia la nostra cultura, la nostra llengua, de quina situació es trobava quan va sorgir la figura de Fuster. Veníem de la desmemòria d'una llarga història en què el valencià mai havia estat a l'escola i en què els vencedors havien prohibit saber qui érem i d'on veníem. Una història dura de guerra civil, de repressió, que va acabar amb tot el que quedava del valencianisme de preguerra, que era incipient, però que no va poder sobreviure a tota la desfeta que va representar la guerra. Això és molt important recordar-ho, perquè a vegades pensem que no estaven tan mal, i realment als anys 50 quedava molt poca cosa del valencianisme, de la gent, diguem, amb consciència política i cultural, perquè el propi Fuster i la seva generació era la gent que podia anar a estudiar a València i que en aquest context descobria la seva pròpia llengua i cultura. El propi Fuster va dir que ell va créixer de la mamella grotesca i tòxica que representava la cultura hegemònica del règim franquista en aquest moment. I les generacions de joves que havien crescut amb la cultura franquista són els que descobrien la seva pròpia llengua i cultura en tertúlies semiclandestines, en llibreries de vell, i era com una revelació.
ostres, d'on venim, qui som, no? Bueno, Fuster va rompre en aquest moment, amb tota la seva capacitat intel·lectual, es va donar compte de que calia reformular el discurs, modernitzar-lo i portar-lo a la seva identitat, perquè ell considerava que el valencianisme, que la reconstrucció cultural necessitava d'un impuls nou, que estava estancat, i per això va produir les seues primeres obres. Les seues tesis, com sabeu, van ser trencadores i van unir a molts joves d'aquella època que, com ell, arribaven a València a estudiar als anys 60 i que després, als anys 70, amb tots els canvis del moment polítics i culturals, el maig del 68, etc., va representar també una democratització de l'ensenyament i que molts joves pogueren arribar a estudiar a secundària i a ensenyament superior, i el que es va dir com una pantanada de joves de comarques que arribaven a la universitat i van començar a produir cultura gràcies a aquell impuls que els va donar Fuster d'oferir un discurs trencador, modernitzador, que trobaven atractiu, trobaven interessant, trobaven que era el que feia falta per a seguir amb les seues lluites, com dic, en el context de l'antifranquisme. És en aquest moment quan és la primera constatació de la influència de Fuster en la cultura popular, quan comença a actuar com a detonant de moltíssima gent jove que té ganes de crear, de construir, de refer un país. Moltíssima gent jove que, com Fuster, també descobria la seva pròpia llengua i cultura, o sigui, la consciència, en edat adulta. És a dir, gent jove que havia crescut també en la desmemòria i arribaven a la universitat i també deien, hòstia, qui som, d'on venim, tenim tot això per fer, tenim tot un món per construir, i van començar a crear equips de treball i a organitzar molts tinglados de l'època, per dir-ho d'una manera, però sobretot van començar a crear una cultura antihegemònica, és a dir, van construir una alternativa a lo que representava la cultura del moment hegemònica del franquisme en diferents fronts, amb l'escola en valencià, amb el front social, amb el front democràtic, amb el front del territori, etc. En aquest model de construcció d'una alternativa, el discurs de Fuster va ser com un poc el que unia a tot allò, i allò va començar a agafar tanta força que va fer la manifestació del 9 d'octubre, que van començar els primers canvis institucionals, va arribar tanta força que al poder, a l'oligarquia valenciana, li va fer terror, i va dir, això no pot ser i ho hem de parar. Per què? Perquè no només era una qüestió política, començava també a ser una qüestió cultural que canviava la mentalitat de la gent. Les dues coses feien molta por a l'oligarquia, que amb convivència de l'aparell de l'Estat van dir, això ho hem de parar, i llancem una operació, que és el que es va dir la batalla de València, que en realitat va ser com una apropiació de la dreta del que quedava de la identitat regional que s'havia apoderat el franquisme i per oposició a tot el discurs trencador que representava Fuster, es van dir aquesta identitat regional valenciana està molt bé perquè ens permet justificar que nosaltres parlem castellà però que som els més valencians que ningú. I entonces van dir, veieu, nosotros hablamos castellano pero somos los auténticos valencianos, ellos no son valencianos, son catalanes. Entonces això va servir-los per a jugar la base de nosaltres som els autèntics valencians. Per contra, tot el moviment cultural d'aquella època, impulsat, com dic, per les idees de Fuster, va ser capaç de crear un moviment molt potent que començaria a canviar les coses des de baix, des de les consciències de la gent. Com està aquí el mestre Vicent i tants altres mestres de l'època i tants grups del moment que van, des de la cultura, van crear aquesta guerra cultural contra el discurs de l'hegemonia de la dreta i de la violència política de l'extrema dreta, que tots sabem. Van dir, vosaltres podeu tindre els aparells de l'Estat, però nosaltres anem a construir
una guerra, anem a lliurar-vos una guerra cultural que canviarà les ments, canviarà les consciències, recuperarem el nostre relat popular i això perdurarà durant generacions, que és al final com va arribar aquest discurs a la nostra generació. Els anys 80 van ser complicats, però va perviure tot aquest relat que se va crear des de la cultura en els anys 70 i, sobretot, es van aconseguir avenços clau per a la nostra generació, com va ser l'ensenyament en valencià amb la primera llei que es va crear l'any 83, que va ser una fita que també convé recordar-ho, perquè a vegades se'ns oblida que va ser una fita històrica perquè per primera vegada en tota la nostra història podríem anar a l'escola en valencià. Allò també va ser una victòria del fusterianisme, de tota aquesta generació que va estar lluitant i va estar, com dic, en diferents fronts intentant avançar. L'ensenyament en valencià no només va possibilitar que per primera vegada en la història poguérem estudiar en valencià, sinó que poguérem créixer per primera vegada en la història amb una consciència lingüística i cultural des de xicotets. Això no havia passat mai, perquè, com hem vist, totes les generacions havien descobert la llengua i la cultura quan eren adults. No només des dels anys 50, estem parlant des de la Renaixença. El propi Teodor Llorente va aprendre que era la història dels valencians quan anava a la universitat. De fet, li parlaven en castellà, ja en casa, el 1830. És a dir, que per primera vegada en la història, la generació dels anys 90, podíem créixer amb una consciència, si voleu mínima, però amb una consciència. I això va ser algo molt trencador per a la nostra generació. Primera, perquè també teníem per primera vegada un relat cultural que ja s'havia començat a gestar des dels 70, ja podíem escoltar a Ovidi, al Tall, a tants altres que ja ens parlaven de qui eren, i ja des de xicotets podíem créixer en això. Però és que a banda podíem créixer també des de l'autoestima, la nostra pròpia llengua, i amb la consciència de que s'havia de defensar i protegir en un context, com nosaltres, per exemple, a València Ciutat, en què estava completament castellanitzat. Allò va provocar també que aquestes primeres generacions com la nostra, que poguérem estudiar en valencià, començarem també a sentir la necessitat que havíem de fer també cultura en la nostra llengua, que havíem de fer-la adaptada a la nostra realitat, però seguint aquest fil històric d'on veníem, com conscients també que érem com hereus d'aquest llegat, d'aquesta lluita, d'aquesta persecució política que havia patit la nostra gent durant generacions. I així començarem a fer el grup, nosaltres en concret a ser un institut de València, en què ens reuníem amb altres gent jove de les primeres línies en valencià, però també venia altra gent que estudiava en castellà, i fèiem els nostres primers concerts en espais que trobàvem de socialització, que dèiem, hòstia, això és el que volem nosaltres, això és el que necessitem nosaltres, una cultura nostra en la nostra llengua davant també de tota la realitat a què ens enfrontàvem, perquè recordeu que en els anys 90 és quan va entrar el PP a totes les institucions, a banda hi havia la globalització neoliberal arreu del món, i per tant hi havia una època de retrocessos en drets i destrucció de territori i retrocés també en el tema lingüístic i cultural. Fou en aquest moment que la nostra generació va sentir que havíem de fer, com dic, com s'havia fet en els anys 70, música, cultura, que trencara amb el discurs hegemònic i que servirà per a donar prestigi a la nostra llengua, però també per a descriminalitzar el nostre discurs, que en aquest moment continuava tan descriminalitzat, que no era una altra realitat que el discurs de Fuster. Evidentment, amb altres referents i amb altres influències, però vèiem que amb la música podíem trencar aquestes barreres que ens havien anat imposant. I sobretot que podíem recuperar també la nostra història que se'ns havia negat i no se'ns ensenyava en les televisions, etc. A partir d'ahir també, gràcies a tot un entramat també en xarxa d'associacions, de col·lectius,
de mitjans d'informació alternatius va fer possible que la nostra escena musical dels 90 començarem a tirar endavant davant el veto i la censura total que teníem de les institucions valencianes. Va ser aquesta xarxa de baix, de base, la que es va permetre tirar endavant. I aquesta xarxa de baix en el que estaven els nous moviments socials com el Salvem, recordeu, el Salvem el Cabanyal, Salvem el Botànic, tots aquests moviments socials de base del territori, també hi havia de drets socials i culturals. En tota aquesta amalgama, en diaris que fèiem, com per exemple l'Abans, que van fer un mitjà de comunicació completament a lo loco i tal, però que va funcionar gràcies al suport de tot aquest entramat de base. En aquest entramat, el fet transversal també que unia les diferents lluites continuava sent la llengua i la cultura, com havia passat en els anys 70. Tothom era conscient que calia mantindre la llengua com a element vehicular per tot el que havíem après sobre la nostra cultura, la nostra llengua, i per tant també és una influència, crec, del pensament de Fuster i la seva generació dels anys 50 i 60. Bé, a partir d'ací, com sabeu, la història de la nostra escena musical va anar creixent d'una manera que ningú ens imaginàvem. Però, com veiem també, l'impuls de Fuster va contribuir decisivament a tot un esclat contracultural. És a dir, podem estar més o menys d'acord amb les tesis de Fuster, però no se pot negar que va ser un detonant, que va ser un impulsor, que va ser l'espurna que va fer crear tot un moviment contracultural i també antihegemònic al País Valencià durant diferents generacions, un objectiu dels quals era recuperar el relat que ens havien silenciat. Sempre explique que el meu iaio, que era d'Alberic, em va explicar que ells li deien a Xàtiva, li deien la socarrà. Tot el món li deia la socarrà, però que no sabien per què. I deia, jo és que no sabia la socarrà, jo pensava que era perquè feia molta calor, no? Doncs també. Doncs diu, resulta que em vaig enterar després que era perquè la van cremar, saps? El meu iaio tenia aquesta consciència, havia quedat la memòria popular de la nostra història, ha quedat en la nostra memòria, però ens ha costat desxifrar-la, i Fuster va ser, com dic, un dels detonadors que ens va donar eines per a començar a desxifrar la nostra història, com ha fet tantíssima gent durant tantes generacions. El iaio va descobrir perquè ell era militant polític i en els seus cercles se va explicar que això era així. Però és que a nosaltres encara ens queda molta història per descobrir. Jo mateix ara he sabut també que, per exemple, tot el tresor cultural andalusí que tenim al País Valencià i que queda encara tant per desxifrar i per conèixer i per arribar. Esta és la nostra història i el llegat de Fuster. Jo crec que per a mi és el llegat de la llavor, de llaurar, de sembrar i de recollir i que anem durant generacions. Encara ens queda molt per fer i crec que és la generació de joves d'ara la que està continuant oferint-nos aquesta finestra, aquesta necessitat de seguir reconstruint el nostre relat popular. Moltes gràcies. Continuarà Aina Coda. Bé, a veure, jo soc una rapera que acaba d'eixir ara mateix i per explicar un poc el meu context cultural, jo vaig començar a escriure cançons en castellà. Què pensareu? Ostres, en castellà. Jo he viscut tota la vida en valencià, des que vaig néixer. Visc a un poble, a Polinyà, el conegueu? Anem bé, perquè allà en Castelló no es coneix molt. Aleshores, allí en Polinyà
Jo ja vaig néixer en aquesta cultura de poble que tenim, no? Que al final és parlar valencià, viure en valencià, comunicar-te en valencià. I per què vaig escriure en castellà? Pues perquè en aquesta època que vaig començar jo a escriure dic, ostres, en rap en valencià queda un poc raro, no? I jo escoltava a KCO, escoltava a SFDK, Violadores del Verso, tot això, i pensava, és que en castellà sona millor, inclús en anglès ja flipes, o sigui, en anglès és brutal. I després vaig descobrir a grups com Obrim Pas, com La Gossa Sorda, a Tessa també, que va ser una referent per a mi, bueno, encara ho és, i dic, ostres, potser he de canviar el discurs que estic fent i fer el mateix que faig però en valencià. No cal tot el rato estar parlant de defensar la llengua, perquè al final parlant de qualsevol temàtica també pots defensar-la, no? Jo puc parlar de feminisme en valencià i estic defensant un feminisme en valencià. Aleshores, jo crec que la figura de Fuster ha sigut com l'origen, no?, de tot això, de crear un concepte de països catalans que per a la música ens ha vingut molt bé, a molts grups que ho han deixat, com Obrim Pas, La Gossa Sorda, he dit també, i per a grups que estem naixent ara, com aquell que diu jo porto un any fent música, vull dir, això no és res, i encara queda molt. Aleshores, a lo que vull arribar és, en el meu poble sempre he viscut en valencià. S'han fet trobades d'artistes locals allí, que això m'ha impregnat molt a mi de cultura, i pense que he anat agafant-la inconscientment, no? No he sigut conscient de com he arribat fins ací fent-ho tot en valencià, perquè ha sigut una lluita constant. Jo estudio en Castelló, en la UGI, i és que tinc comptades 3 classes en valencià. I pense, ostres, què estem fent malament, no? Jo quan faig apunts, encara que siga la classe en castellà, més traduïsc. Els meus companys que parlen valencià no tradueixen els apunts. Jo pense, ostres, com puc canviar això, no? Jo des de la perspectiva d'artista crec que ho tinc molt complicat i és que és molt difícil, no?, en aquesta part. A veure, si parlem de cultura popular, jo vull parlar en el meu cas de la música, no?, perquè és el que m'ha influït. I molts dels grups de música actuals hem agafat el discurs que agafava Joan Fuster, inconscientment o conscientment, perquè jo, per exemple, Joan Fuster el vaig estudiar a l'institut, a Sueca, al IES Joan Fuster, que és on vaig estudiar jo, i vam estudiar diccionari per a ociosos. Conegueu l'obra, no? Els més joves també. Llavors, me va cridar molt l'atenció, a veure si ho trobo, un aforisme que deia, atenció, tot pensament és un mal pensament. I jo de sobte vaig pensar i dic, ho estic fent bé o ho estic fent mal? Estic pensant massa o no? Bueno, doncs Joan Fuster era molt escèptic en aquest cas i jo crec que també ho soc. Jo soc molt escèptica, per això a vegades quan parle potser diga una cosa i després al mateix moment canvie perquè reflexione tant que és impossible arribar a una conclusió ferma en el meu cas, no sé, en el cas dels meus companys. I crec que la generació que estem vivint ara estos temps, no? En el 9 d'octubre ja vam veure fa uns quants anys, 2017 crec que era, agressions a gent que duia una estelada, vull dir, si defensem un país català hem de defensar-lo al màxim. I bueno, en este 9 d'octubre els policies no feien res contra els feixistes alçant el braç i en canvi sí que recollien estelades. Per què, no? Jo crec que la lluita encara és constant, queda molt per fer i des de la meva perspectiva de rapera crec que la figura de Fuster m'influencia molt ara però m'influenciarà molt durant el pas del temps perquè me donaré compte de coses que ara no sóc conscient. Tinc 20 anys, com aquell que diu estic descobrint ara tot el món i me queda molt per descobrir, però tinc clara una lluita que és la de parlar valencià, la de defensar la llengua, la de continuar fent-ho a través de la música, que és com millor se me dona a mi, sobretot influenciar per grans grups que tenim així. I també vull parlar de l'auge que n'hi ha hagut de grups en valencià. I aquest auge de grups són grups que
no sé si són conscients o inconscients, però és que tenim la figura de Fuster, perquè ha sigut l'origen de tot, no? Ja va començar en Raimon, el País Valencià el 1959 va ser la figura de Raimon, també Altai, que jo de xicotiua ja escoltava Altai. A mi em posaven Altai, però jo no era conscient del que escoltava. Jo pensava, en valencià, bueno, és la llengua que parle, no sé, no és tan raro escoltar música en valencià. A mi en el timbre de l'escola em posaven Espencat, Naix en primaveres, i jo crec que era l'única de la classe, n'érem 15 en classe, que me parava a escoltar i dic, és que no se me fa, ara ho penso i dic, no se me feia estrany escoltar una cançó en valencià. En canvi, ara molta gent sí que se li fa estrany i englobem el concepte de música en valencià com a un concepte polític que està molt bé perquè al final tots lluitem pel mateix, no? Que és defensar la llengua, però n'hi ha tants estils que no pot ser que una persona diga que no li agrada la música en valencià. Vull dir, tenim ara mateix des de Smoking Souls, que fa un rock espectacular. Tenim, Xavi Sarrià continua també fent música. Tenim rap en valencià, també tenim Atesa, tenim a Malparlat, tenim cançó d'autor, tenim tanta varietat que jo crec que és impossible desvincular-nos de la figura de Fuster i de la influència. I jo crec que he parlat ja un poc de lo que és la música i jo crec que no tinc res més a dir, simplement que em queda molt de camí, a mi personalment. Els joves que esteu així també, jo crec que defensar el valencià és una cosa que a Fuster li hauria agradat molt escoltar ara, tants grups en valencià, així que la lluita continua, això no s'acaba així. Gràcies. Continuarem amb Josep Aguco. Bé, bon dia a totes i a tots. Volia primer que res dir que estic molt satisfeta d'estar així en la meva facultat i més en unes jornades que crec que han quedat molt redones i molt interessants. I jo vaig a parlar de Fuster i la cultura popular, que és el que me pertoca. I vaig a ser possiblement a l'inici una mica iconoclasta. I vaig a començar dient que no es pot pretendre que Fuster sabera de tot, que parlara de tot i que a més no errara en res. En aquesta tessitura cal situar, jo crec, la cultura popular en el pensament fusterià i la seva mirada al respecte des de la meva perspectiva es pot qualificar en el millor dels casos de limitada i esquifida. Per sort, diríem que Fuster no va ser un bolet solitari a dintre d'un bosc tenebrós. Per el contrari, va caminar amb molts altres, formar part d'unes dinàmiques encara que reduïdes xarxes de valencianistes i catalanistes amb preocupacions i interessos parells, unes xarxes de les quals Fuster, com bé sabem, i s'ha repetit aquí, fou el pal de paller, tertúlies, correspondències, viatges. Per sort, alguns d'aquells personatges d'aquesta xarxa, anteriors, coetanis o posteriors a Fuster, se n'ocuparen i preocuparen de la cultura popular. Se n'ocuparen i preocuparen per les coses del poble pla, o si voleu, per la cultura tradicional, la cultura popular, per rescatar de l'oblit unes formes de viure, de ser i de creure que segons quina època, com a mínim des del segle XIX fins a l'actualitat, han anat reculant de manera accelerada i inexorable. Cal mencionar en aquest context, per exemple, els desconeguts folcloristes anteriors a la Guerra Civil, la presència i la impremta dels quals ha travessat el decurs del temps amb més pena que glòria, en un contínuum presidit per un desconeixement generalitzat de les seues obres i autors, la crítica desdenyosa o la invisibilitat total. Cal també recordar que amb el franquisme els estudis folclòrics
varen quedar relegats a contarelles, a curiositats publicitades per la premsa dominical, sempre afiliada o propera al movimiento. Tindran que passar bastants anys per a que el filòleg Manuel Sánchez Guarner iniciara els seus estudis de caire etnogràfic i més encara per a que Joan Francesc Mira iniciara el seu periple antropològic per les nostres terres o que Vicent Torrent, que tenim el gust de tindre entre nosaltres, portara a terme la recopilació sonora de la música tradicional valenciana. Dit això, que crec que és una puntualització important, el que segueix, el que diré ara, tractaré successivament de dues coses que parlen de Fuster i del que va dir Fuster de la cultura popular. I després parlaré també de dos fenòmens de cultura popular dels que Fuster sí que en va parlar, que va ser les falles i la moixaranga. Es comença per el primer. Què va dir Joan Fuster de la cultura popular? Ja ho ha avançat Vicent Fretxina. Hi ha un llibre molt interessant d'un filòleg mallorquí, Joan Miralles, que es diu Història i cultura popular, de finals dels anys 90, que explica les reflexions sobre la cultura popular en l'obra de Joan Fuster. Jo, si no haguera llegit a este senyor o l'haguera mirat, no ho sabria. Ens conta que el pensador de Sueca només va escriure un article monogràfic i curtet en aquesta matèria, titulat precisament Cultura Popular, publicat en l'any 1985, a una revista, Sagitari, i com és tan breu i tan singular, vos el vaig a llegir. Diu Fuster. Diu, això de la cultura popular és en teoria i en pràctica un embolic molt gros. Sempre he trobat que és una fórmula confusionària. Alguna vegada, mea culpa, induït per la lectura de Gramsci, també he parlat d'una possible cultura nacional popular, però em sembla que divagava. Només hi ha una cultura. Fins i tot la contracultura no és sinó una cultura més sofisticada que la de les universitats i les acadèmies. La subcultura dels tebeos, els telefilms i dels digests, això és una cultura més o menys degradada. I la resta, la cultura popular del folklore, siga l'heretat o siga el de les discoteques, ja pertany a altre territori de consideracions. És el territori de l'antropologia cultural o d'alguna altra, entre cometes, ciència similar, entre les quals cultura significa comportament col·lectiu. El drama evident és que la cultura, així, només ha estat accessible per a un sector minoritari de la societat. Ho diré bruscament, era i és cara. No solament són cars els seus productes, un llibre, una entrada de teatre o de concert, un desplaçament per visitar museus, o és també l'educació prèvia que fa això atractiu. S'acaba la cita. Bé, aquesta que acaba de llegir era i és encara una visió molt arrelada i estesa. Diferència entre cultura culta i cultura popular i les ordena jeràrquicament. La primera és la cultura per antonomàsia, la cultura en majúscules, la cultura culta, la que Fuster conceptualitza com cultura. I pel que sembla és la que a ell li interessa, amb la qual s'identifica i està feta a base de llibres, de biblioteques, de museus, d'universitats, i la possessió del qual diferencia, encara que ell no ho diu, però ho sabem, a les persones cultes de les incultes. L'altra cultura, la que Fuster conceptualitza com a cultura popular del folklore, ja siga heretada o tradicional o siga l'actual, és un camp que Fuster no cultiva, que deixa a l'antropologia i altres ciències afins, diu ell, a les quals confia l'estudi del comportament col·lectiu. Un comportament que no li atrau, no li preocupa massa en termes generals, com tampoc ha interessat en general als intel·lectuals valencians, estudiosos i erudits, amb comptades excepcions, com ja sabem. Però jo voldria fer una noteta a peu de pàgina, i és que gràcies al poble pla, gràcies a la cultura popular, a la tossudesa d'aquest poble, que la nostra cultura ha pogut perviure al llarg de segles.
fins l'actualitat. Perquè, com sabem, la cultura culta, excepció feta de tot allò d'eixa renaixença del segle XIX i tot el que va arribar després, ha estat una cultura espanyolista i en castellà. Tanmateix, escorcollant els escrits de Fuster, trobem dos fenòmens que sí que formen part de l'anomenada cultura popular i que Fuster se n'ocupa, són les falles i la muixeranga. I a mi el que m'interessa ressaltar és que, per unes raons o altres, aquests escrits han fet molt d'enrenou i han tingut una forta repercussió política. Es començaré amb les falles. En l'any 67, 1967, Fuster escriu un llibre que es diu Combustible per a falles. Està format per una vintena d'articles publicats en els 10 anys anteriors que abracen diversos temes relacionats amb el món faller i amb les influències del món faller. Per la trajectòria de Fuster, que era socarró i mal pensat, diríem que ens podíem esperar que això fos una crítica mordaç contra les utopies falleres. No és aquest el cas. El mateix Fuster adverteix en el pròleg. Ell diu: convindrà que el lector sàpiga, ja des d'ara, que aquest llibre no és precisament un pamflet contra les falles. No es tracta de cap pamflet, ben al contrari. Només hi trobaran redaccions innocentíssimes, afectuoses, sovint amb un propòsit panegíric. Però les conseqüències d'aquest llibre van a ser unes altres, perquè la maquinària franquista, de la qual formava part la Junta Central Fallera, i en aquell moment cal dir-la així, potser ara encara també, ja havia pres anys abans cartes en l'assumpte. Com tots sabem, Fuster en l'any 62 va escriure dos llibres, El País Valenciano i Nosaltres els Valencians, dos obres que reivindicaven la identitat valenciana, amb la qual certes plomes regionalistes i de gran influència no estaven gens d'acord. El que resulta és que, com a sanció reprovatòria, este ens faller resolgué cremar a Fuster en efígie i amb ella, evidentment, les idees fusterianes. I la nit de Sant Josep de 1963, Fuster fou cremat en una falla. Precisament en un article d'aquest llibre que estem parlant, que se diu Reflexions d'un nino de falla, l'autor exposa, és a dir, Fuster, la seva pròpia experiència personal d'haver estat cremat com un ninot i li resta la importància d'haver-se cremat. I diu així: senyala que no és el poble el que l'ha posat en la palestra, que han sigut les èlits ideològiques, no diu franquistes, però les que l'han volgut assenyalar, i diu ell: en l'anècdota concreta que m'afecta, el tribunal resultava escassament popular, perquè la maniobra havia estat tramada en algun conciliàbul edilici. Per cert que a partir de llavors els fusterians abominaren les falles, identificant-les sense matisos amb el règim i el pitjor regionalisme. I com diu el meu amic i antic company de departament, Gil Manuel Hernández, cras error. I, bueno, pareix que la cosa va de redreçant-se. De la muixeranga, Fuster va escriure 3 articles. Hi ha 2 que m'interessen en especial, però les cites no les tinc perquè m'he deixat el paper, l'últim paper, me l'he deixat en casa, així que ho diré de memòria. Hi ha un article que m'interessa recordar, que és un article curtet de l'any 57, en el que fa referència a la muixeranga dient que n'hi havia unes quantes localitats valencianes, entre elles Sueca i, evidentment, Algemesí, que ballaven la muixeranga, però que només quedava en Algemesí. I en aquest article Fuster exhorta a fer un recull dels balls en extinció i, per tant, veiem com aquí aboga per una tasca de recuperació del que podríem dir del nostre patrimoni cultural.
Hi ha un segon article, que és el que m'interessa, i amb això acabaré, i a més ja li faig al Vicent Torrent el guinyo, li tanque l'ullet, que és un petit text que Fuster escriu en l'any, crec que és 1984, no sé si és 84 o 85, en un disc d'Altall. I parla del cant, de la muixaranga com a cant. Si jo no recorde malament, ve a contar el que ens ve a dir que els valencians necessitem símbols i referents simbòlics, i com la muixaranga pot esdevenir un cant nacional que substituïsca a l'himno regional, que és el que continuem malauradament cantant, o que continuen cantant fins ara, que és el de l'exposició regional de 1908-1909. Bé, és un text curtet en el qual l'activisme de Fuster està, diguem, a flor de pell. Vicent, ja te toca. Doncs s'acabarà aquesta primera tanda d'intervencions, Vicent Torrent. Bueno, vaig a dir una tonteria per començar, ¿vale? Bueno, pues agarrant-me a lo que acaba de dir la professora Cucó, Pepa, l'amiga Pepa, pues jo tinc una proposta per a que puguem cantar l'himno regional en una miqueta de dignitat. Es tracta, ja ho vaig dir al president, a Ximo Puig, perquè el conec des de jovenet, quan era periodista, estudiant de periodisme, com tu, allà a Morella, i li ho vaig dir l'any passat, quan ens donaren la medalla d'això. I dic, mira, l'himne de València té un problema i és una vocal. I per això vos ho dic, perquè quan tireu d'això, canteu-ho aixina. Li sobra una O. Si en comptes de dir per a ofrenar, diguem per a frenar noves glòries a Espanya, ho tenim clar, podem cantar-ho tranquil·lament. És un himne un poc sarsuelero, però... Molt bé. Bueno, jo estic content d'estar així en els companys i des de gent tan jove fins a persones que són un far de saviesa per a tots nosaltres, com és la professora Cucó. Bé, jo primer faré un poquet de presumir un poquet d'haver conegut a Fuster. Per exemple, allà l'any 65, segurament, 1965, jo estudiava per a Escolapi. I ja teníem un company que li deien Enric Ferrer i Solivares, que va arribar a cantar missa i és Escolapi, és ja tan major com jo, un any més, viu a Gandia, i este home mos dia coses que mos feien obrir els ulls sobre el valencianisme, mos parlava d'un home que li deien Joan Fuster, un escriptor, i d'un llibre que havia tret que es deia Nosaltres els valencians. Ho vaig llegir, aquest llibre, gràcies a Enric Ferrer. La primera visita que vaig fer a Fuster va ser segurament allà l'any 1967, era encara estudiant de l'Escola Pia i havia vingut a València, perquè jo estava allà per Albelda d'Iregua o per Salamanca, no recordo, i venia a València alguna cosa de metges. La qüestió és que me'n vaig anar, jo que no sóc un animal molt sociable, en aquell moment se coneix que era un poquet més. Me vaig enterar a on collons vivia Fuster, me'n vaig anar a veure-lo, el vaig visitar i només per presentar-li els meus respectes, que era un estudiant i un admirador d'ell.
Jo anava en aquest moment con traje talar, que diuen en castellà, perquè venia del seminari. I Fuster pensaria, mira, ja tenim així un futur retoret que ajudarà a l'Església Valenciana a tal. Segur, dic jo que ho pensaria. En aquesta mateixa eixida vaig visitar també a Raimon, perquè jo ja havia fet una llonganissa de cançons en qüestió de mesos després de sentir el primer disc de Raimon, que va ser allò que em va impactar més fortament en el meu valencianisme, i també el vaig visitar. Em vaig presentar, li dic, mira, vull que sengues aquestes cançons i tal. Bé, jo en aquell moment, en aquella primera visita i algunes posteriors a Fuster, no sabia de l'amistat que tenia o que varen tindre una certa amistat el meu germà major, Paco Torrent, en ell. El meu germà major escrivia versos en valencià i en ma casa, quan jo era menut, se veien alguns llibres en valencià i em semblava una cosa estranyíssima, una cosa fora de lo natural, diguem. Fuster mos va concedir, quan vam fer l'equip València Folk, un grup d'abans d'Altall, mos va gestionar una ajuda de la Fundació Huguet per a comprar un equip de so. Després, al primer disc d'Altall, ens feu un escrit, vingué a la presentació del disc, que se va fer Edixa, Claudi Martí, la va muntar aquesta presentació en un restauranter de València que n'hi havia enfront d'Hisenda, en Casa Cesáreo, paelles Casa Cesáreo i tal, allà vingué ell. Bé, visitarem regularment la casa de Fuster i gaudirem dels seus consells durant anys. I jo recordo, per exemple, un comentari que ens feu quan vam treure, quan el Malvé d'Almansa, diu, eixe serial radiofònic que heu fet i tal, bla, bla, bla. Molt bé. Després de treure-lo d'Almansa, Fuster ens proposà, te'n recordaràs, Manolo, segurament, ens proposà fer un disc sobre la història del País Valencià i que Vicent Andrés Estellés fes els textos i nosaltres farem el disc. Tinguérem alguna reunió, vingué Estellés s'arronsava perquè tindria les seues coses que fer. Un dia arribà a portar un tros de poema, que podia ser una lletra d'una de les cançons. Nosaltres també ens arronsàvem perquè acabàvem de treure el disc de Quan el mal ve d'Almansa i pot ser que no era el moment de treure un altre disc històric i tal. La qüestió és que el projecte es va avortar. En anys posteriors a tot això vam afluixar un poquet l'assiduïtat en les visites a Fuster. Fuster va conèixer el disc Xarca a l'Àndalus, que nosaltres vàrem fer l'any 85. Va conèixer, per tant, també la trobada de música del Mediterrani, que nosaltres vam començar i vam impulsar amb tanta il·lusió, perquè Fuster encara visqué 7 anys més, a partir de 1985. Dic això, el disc Xarca a l'Àndalus era un disc que vam fer en un grup, junt en un grup de Marrakeix, de Marrakeix, que diuen ells, de músics de Marrakeix, en el que musicaven poemes de poetes àrabs valencians dels segles XI, XII, i ho fèrem en uns sons un poquet rescatant alguna traça de les músiques andalusines i rescatant altres traces que anaven pillant ja de músiques mediterranis, de Macedònia, de Sardenya, què sé jo. Vos dic això que Fuster va conèixer el Xarca a l'Àndalus i la trobada perquè el mestre Fuster no veia en molt bons ulls l'orientació mediterranista que nosaltres començàvem a impulsar. La trobada començà en l'any 1981. En una entrevista que conec gràcies al moderador, a Josep Vicent Fregina, que me va passar no fa molt, en una entrevista com de passada, Fuster fa este comentari. Diu, deixem en pau la Mediterrània, que és un bací increïble i no té la més mínima importància. No hem de creure que podem convertir-nos en una plataforma com Florència, Roma o Barcelona. Què pot fer València davant d'aquestes metròpolis? Jo sempre m'he plantejat els temes de la Mediterrània des d'un punt de vista superestructural. Basta parlar dels clàssics grecs, els poetes llatins, Dante, però
aquestes bromes mediterrànies que es fan a València en un contuberni llatí-àrab no acabem d'entendre-les. No acabem d'entendre-les. Amb els moros de la Moreria, què hi tenim a veure actualment? Per altra banda, diu Fuster, he vist una carta que diu que en els pròxims Jocs Florals de la Mediterrània es necessiten més àrabs. Per mi, que hi vinguen amb els seus camells, càdillacs, alcorans, tot el que vulguin, però de relació cultural amb ells no en tenim cap ni una. És per a nosaltres, és molt fort llegir això, llegir aquestes coses de Fuster, però abans de dir res més vull fer una declaració de principis sobre Fuster i el respecte profund i l'agraïment enorme que sempre li he tingut. Jo em considero un fill de Fuster en tot. Per a mi Fuster no ha estat un mestre, ha estat el mestre per a mi. Ho ha estat per a tota una generació i per a mi especialment. No a soles perquè em va descobrir el país, cosa sensacional, aquell descobriment tan lluminós, sinó perquè amb molts altres escrits seus sobre altres coses de la vida em va fer superar definitivament l'educació feixista que jo, com tots els de la meva generació, havíem rebut. Els dogmatismes, els oscurantismes, tot això. Fuster em revela que la racionalitat està per damunt de tot, que el dubte sistemàtic i el replantejament d'una idea és l'únic camí per a viure d'acord amb la realitat. I, clar, a mi en els temps que corren em fa fredat dir qualsevol cosa que resulte crítica amb el pensament de Fuster. Primera, perquè m'esmussa fer cor amb els reaccionaris que condemnen d'entrada Fuster, que el van voler assassinar o que miren el seu intent d'assassinat com una cosa de poca importància o com aquells jutges que no varen investigar sobre aquest intent d'assassinat. I segona, em fa fredat dir qualsevol cosa crítica de Fuster perquè jo no vull fer cor amb gent que més o menys és semblant a mi per les idees, però que està últimament, aquests últims anys, silenciant la figura de Fuster, rebaixant la seva excel·lència o aigualint la celebració del seu aniversari. No vull fer cor tampoc ahir. Qualsevol crítica a Fuster que jo faci, podeu considerar-la també fruit del mestratge que Fuster va fer sobre mi. Ell mateix recorda haver-li llegit en algun lloc que deia ell estic clavant-me en jardins i en valoracions i en opinions que en seguretat seran revisats en un futur pels especialistes, en un futur. Perquè, clar, obrir el camí d'unes anàlisis, d'unes observacions, d'unes aportacions que gairebé mai ningú ha observat o ha analitzat o ha aportat entorn d'unes realitats que ens eren negades o amagades, això és arriscat, però és necessari. És la tasca dels capdavanters i Fuster era conscient del seu paper. Bé, i ara ja podeu entendre qualsevol cosa que jo diga a continuació. M'he xutat una vacuna de fusterianisme feroç. Bé, les posicions de Fuster entorn d'un àmbit que per a mi i els meus companys ha estat la nostra vida, d'un camp que té la màxima importància en la nostra mentalitat, tenen, com podeu entendre, molt d'interès per a nosaltres. En les posicions de Fuster entorn a la música tradicional, i sobretot, igualment també, sobre la cultura tradicional, hi ha aspectes molt positius i hi ha altres aspectes en els que no coincidisc. I encara n'hi ha alguns aspectes en els que tinc una apreciació totalment contrària. Jo crec que la tenim tots, perquè ho hem comentat de vegades. Els aspectes positius dels pensaments del mestre entorn de la música tradicional, de la cultura tradicional, són, en primer lloc, el fet que Fuster va dedicar temps i tinta a reflexionar una miqueta sobre aquestes qüestions i problemàtiques de la cultura popular.
jo, quan m'encarregaren una aportació per a les 8enes jornades de Fuster, me ho encarregaren des de la càtedra Joan Fuster fa ja 12 anys, el temps passa pressa, jo vaig topetar, ahir me varen passar molts articles, moltes cites, capítols de llibres que parlaven sobre coses de la cultura tradicional, de la cultura popular. Comparat en altres camps de la cultura és poca cosa el que Fuster va escriure, ja ho ha dit Josep Cucó, però va escriure, es va preocupar d'aquest tema. Vaig trobar, per exemple, escrits de Fuster que descrivia la fungibilitat i la velocitat en la nova cultura popular en relació amb la cultura anterior, la cultura tradicional. A mi m'haguera encantat veure avui una reflexió de Fuster sobre la recent cultura del ditet, que enganxa i que configura sobretot la mentalitat de la gent més jove. I la cultura del ditet m'ho va formular un company mestre, que diu, és que els xicons ara tenen la cultura del ditet, és això, eixa és la cultura. Hauria estat bé veure com formulava això, el Fuster. Fuster va intervindre també, com a coses positives, en una qüestió que jo considero fonamental, encara que pareix una cosa de poca rellevància, com és la terminologia de tot aquest món. En aquest camp de la música i la cultura tradicional hi ha una ambigüitat en uns quants termes, que funcionen per ahir en sentits ambigus i que formen un nus de confusió que alimenten aquesta confusió que existeix entorn a problemes d'aquest àmbit de la cultura popular i de la música tradicional, de la cultura tradicional. I possiblement s'hagin produït aquestes ambigüitats precisament per a que quan un s'ha de pronunciar sobre alguna qüestió d'aquestes, com no ho té molt clar, fan confusionisme i per justificar aquesta confusió creen bypassos, de manera que diuen alguna cosa, la importància de tal o de qual, però no venen a dir res, perquè no saben què dir, no ho tenen clar. Termes com, per exemple, folklore, termes com tradicional, termes com popular, és important això aclarir-ho, però no anem a aclarir-ho ara, ja ho aclarirem un altre dia. Entre les coses que no m'agraden del pensament de Fuster, en definitiva, es tracta de lo següent. Per a ell, el folklore, la música tradicional, la cultura tradicional, han mort, cosa en la que coincidim, clar, és evident per a tots, però diu ell que realment no hi ha cap necessitat de resurrecció. Això a la gent que hem passat la vida en tot el que l'han passat no ens pot agradar, això. Si tenim algun neguit o algun objectiu en la nostra vida, ha sigut i és aconseguir aquesta resurrecció, argumentar per què és convenient aquesta resurrecció, reflexionar sobre les grans utilitats i els guanys enormes que suposaria aquesta resurrecció, sobre el deure i la responsabilitat de preservar i potenciar aquest patrimoni, i ens hem passat la vida també donant una miqueta de respiració artificial, donant una miqueta d'aire a la forma tradicional de fer música en una època en què li hem donat una certa operativitat i l'hem fet per a transmetre les coses que interessaven a la població en aquest moment. Però el mestre ho té clar, Fuster ho té clar, el folklore ha mort i no cal esperar altra cosa. Fa una concessió, a veuràs tu, diu, encara que només siga per raons estètiques, cal fer l'esforç de que aquell ball que s'ha perdut el balle l'Esbart, el grup de danses, i la cançó que s'ha perdut, que la cante l'Orfeó. Almenys tindrem folklore en conserva. És una aberració qualsevol altre intent de pervivència per a la música i la cultura tradicional que no siga el museu. Bé, a pesar de lo mal que ens sent això, aquestes apreciacions, no és esta la distància més gran que ens separa del mestre. Al cap i a la fi és un poc el que hi ha,
és el que està passant. Però, clar, si la resurrecció de la llengua, molt més important que la resurrecció del llenguatge musical, de la tradició, si la resurrecció de la llengua està costant tant i tant, i encara no sabem si acabarà esfumant-se algun dia o què, no pot considerar-se una barbaritat massa gran el oblidar-se de la resurrecció dels estils tradicionals de fer música, de la mateixa manera que ens hem oblidat ben a gust de la indumentària antiga. Ningú se li ocorreix eixir en xopetins i en saragüells pel carrer qualsevol dia, si no és en falles. Bé, per a mi, ja vos dic que això no és el que més me separa, el que més inacceptable me resulta és aquell esperit que ja s'endivina per sota d'aquelles paraules que vos he llegit abans. Com rebutja la Mediterrània, perquè realment la menysté d'una manera prou despectiva. I sobretot, per què? Per què la rebutja, aquesta mediterraneïtat? Els moros de la moreria, els camells, els càdillacs i els alcorans. Això no és aiguaneta. Això no és aiguaneta. Això són restes d'un romanticisme tronat i d'un identitarisme erràtic. Són les expressions que m'han vingut al cap. Jo vull que a Fuster més que a l'Aca. Sou fill de Fuster en tots els sentits, però ell m'ha ensenyat a criticar quan toca. I així és on radica el problema. Pensava això deixar-ho per si d'això, però jo ho solte ara i després ja veurem. Així radica el problema, i així és on no puc acceptar de cap manera el seu posicionament. El problema radica en un interès interessat per construir una identitat. Fuster ens vol ciutadans del nord, no a soles per mostrar una igualtat amb la població de la Catalunya vella, que també, sinó perquè ell diu la cultura és allò que la gent culta diu que és cultura. Això és un sofisme, això és un sofisme total. Això és un apriorisme que jo no puc acceptar, no vull acceptar de cap manera. Jo crec que no cal construir cap identitat. Les identitats estan construïdes, estan per ahir. Primer, perquè cap poble té una identitat indestriable i simple. Totes les persones, i els col·lectius també, tenim una suma d'identitats que conformen allò que som. I sobretot no s'ha de falsejar, no s'ha d'amagar, ni s'ha de voler maniobrar les sensibilitats reals de la població. I això de les identitats, la identitat múltiple, això ho explica molt bé el libanès Amin Malouf, ho explica en un llibre que es diu Identitats que maten, en castellà també està Identidades asesinas, traduït. Bé, si a la població valenciana li agrada o li agradava cantar amb afinació atemperada, com fan els moros, no que ho hagin inventat els moros, ho fan. Si a la població li agrada cantar en aquest tipus d'afinació, deixem-la que s'expresse i que gaudisca afinant de forma atemperada. A més, aquesta afinació no és pobresa, aquesta afinació és sofisticació. És sofisticació. Per dir una cosa tonta que s'entén prou bé, al piano li falten tecles per a poder fer música en aquest sistema de temperació. Abdel Karim, un músic que porta, entre altres coses, un grup de música culta, entre cometes, de Síria, Egipte i Marroc, diu, una cita diu, l'Occident, amb l'adopció d'escales temperades, ha deixat parcialment sorda la població, acostumant-la a una percepció sistematitzada d'intervals exactes i simplificats. Per tant, això és una qüestió a tindre en compte en l'horitzó. Ja veurem si aprenem també a afinar de forma atemperada. Seria una meravella saber afinar de forma temperada, que ens va ensenyar Bach,
s'ho va inventar l'altre dia, com qui diu, i també que poguérem afinar de forma temperada. És brutal, és bestial l'experiència d'intentar-ho. És dificilíssim, perquè eixa afinació, eixa atemperació en l'afinació, o sigui, l'afinació, diguem que és el punt que marca la inflexió en la colonització sonora, la colonització musical que hem sofert en molts pobles en Occident. Bé, si els andalusos també ho fan, això de cantar de forma temperada, no passa res, mestre. No per això som andalusos. I si ho fórem, millor dit, si fórem un poquet andalusos en alguna porció de la nostra identitat, tampoc passa res. Una nació, en definitiva, es forma per la decisió de ser una nació, no per la forma de cantar. No s'ha de matxacar això. A la curta o a la llarga mai reaccionarà bé un poble si es menysté la seva sensibilitat. Per tant, mestre Joan, no és el museu el futur de la música tradicional, en tots els aspectes. No vaig a fer així una proclamació dels avantatges que podríem tindre ressuscitant la música tradicional. Però el museu no és el futur. I si arribem a aquest extrem de que la música tradicional se quede, la manera de fer música tradicional se quede en un museu i res més, això serà amb la condemna i la vergonya de les generacions que vindran. Amén. Obrim un torn de preguntes al públic. Podeu fer preguntes obertes a la taula o podeu preguntar directament a qualsevol dels ponents. No, per al teu consol, Vicent, Fuster va fer un aforisme patú. Diu Fuster: benaventurats els que han tingut un mèct a pensar, només ells podran superar-lo. Per tant, gràcies a Fuster, en aquest tema l'ha superat. Content? Efectivament. Se m'ha quedat per dir això. Sí, se m'ha quedat per dir. Bé, felicitat per totes les intervencions. Volia fer dues puntualitzacions i una pregunta desesperada. La puntualització va en línia del que ha dit la professora Cucó i l'amic Vicent Torrent, i són unes paraules que recita de memòria del Fuster, crec que ho diu al llibre El País Valencià, Viatge pel País Valencià, i diu alguna cosa així del dolçainer del seu poble, el dolçainer que va prodigant els seus fills defectuosos, pura agressió a l'orella. Vull dir, aquest és el concepte que tenia també de la música tradicional. La segona puntualització és el que ha dit la professora sobre el segon, el disc que és publicat a Edixa, i que està publicat per el Sant. Ho dic perquè és una cosa que no se sol saber pel Partit Socialista d'Alliberament Nacional, que no va posar les sigles perquè era un partit il·legal en aquell moment i no va poder-se. Jo crec que aquestes coses també n'hi ha que dir-les, un poc, encara que en el disc no consta. I que es va repartir, si no recordo mal, en un congrés en la piscina de València en l'any, ja me perc. La pregunta desesperada ha fet referència a 3 articles sobre la muixaranga, però a mi només m'ha semblat escoltar 2, una que és el disc, una altra que és l'article, i aquesta és la pregunta. Gràcies. Pues no sé, no recordo quin és, perquè vaig veure 3, però el segon no m'interessava i el vaig oblidar. Perquè dels 2 altres hi havia un que parlava de l'interès de recuperació del ball i l'altre que exaltava el cant. I el segon, la veritat, i damunt, eixa fulleta és la que m'he deixat en casa, o que no ha eixit en la impressora, i parlava de memòria, però si vols
te doni el correu electrònic i jo ho busque en els papers i t'ho dic. Bueno, a banda de res, que els 5 heu estat excepcionals, però el de Vicent hi ha sigut en esta casa així, que tots estàvem lloant-lo i tot això, i tu vas i quedes millor que ell, per l'amor de Déu. Molt bé, molt bé. I per això, dins del que esteu dient, és a dir, el que sí que està clar és que jo ho havia entès mal, és a dir, jo el que sí que entenia, i me'n recorde que el que havia que fer més coses com els que feia els pavesos, és a dir, això en algun moment ho ha dit ell, és a dir, i clar, esteu dient que esteu fora de lloc, tu, Vicent, encara has putat més el to, i no entenc com els 5, els 6, els 7, molts estem en el que tu estàs dient, Vicent. És a dir, com si Fuster deia el que deia, com resulta que estem al costat d'ell? Jo veig que, clar que estem al costat d'ell, és per lo que acaba de dir Isidre, que jo ho tenia pensat dir-ho al final i no ho he dit. O sigui que si hem arribat a aquestes conclusions en aquest tema que jo he dit, és gràcies a ell, perquè ens ha fet pensar, ens ha sabut encaminar i tindre la ment oberta, i perquè el que també ha dit el Josep Vicent Fretxina, ell ha conegut el que ha conegut. El nostre Senyor Jesucrist era masclista, no? Doncs clar, què tenia que ser? Eren èpoques en què la cultura era el que era i se coneixia el que se coneixia. El progrés, la reflexió, ens ha anat duent a camps nous que Fuster no coneixia molt bé. Precisament en l'escrit que jo tinc en el llibre de la 8a jornada, Joan Fuster i la música, les conclusions són com m'agradaria ara mateix parlar en Fuster de l'altre, 15 o 20 coses que són les que portem entre mans la gent de la música tradicional, i com m'agradaria contar-li tot això, que ell ho poguera conèixer i que se tirara les ulleres per cavalls i diguera tot això són collonades, que és el que diria, però que a continuació m'emprendria a fer-nos una sèrie d'observacions, de reflexions, de puntualitzacions que ens obririen molt més els ulls sobre tots aquests temes. Bueno, Fuster, jo crec que, clar, ell navegava un poc cap ací cap allà perquè era conscient que la cultura popular és important, clar, però, en certa manera, ell era un il·lustrat, com ha dit la professora Cucó, ell era un il·lustrat un poc exagerat pel meu gust, i en aquestes coses era una miqueta fort. Per exemple, una altra cita, que no l'he llegit, però en la música tradicional valenciana, de més a més, hi ha tot allò de les albaes, o de l'1 i el 2, o de l'1 i el 25. Clar, això de l'1 i el 25, dius, mestre, per l'amor de Déu. Diu, y por fallas, por la Feria de Julio, en algún article, diu, por San Vicente, reaparece como un rito desganado la voz de cualquier chiquet de Beninusecom gorjeando un albá, o l'1 i el 2, i en eso queda la cosa. Recollons. Per a nosaltres el cant d'estil és una cosa molt bèstia, és una cosa molt forta. Són això, judicis de la gent il·lustrada de l'època i d'una altra època, ja està. Un segon, jo volia, per lo que has dit dels pavessos, quan parla de la cançó, jo crec que tu et refereixes a un fragment d'Aromai. En Aromai n'hi ha una secció que és com l'aportació positiva que parla de la nova cançó i al final reclama que haver així més grups com els Pavessos, el Tall, el Nomena o la Trinca. Diu que són grups que poden connectar popularment perquè ell veu
en el que fan els pavessos, que hi ha una possibilitat de connexió popular i d'arrossegar més gent cap a la causa, diguem, que en els cantautors cultes. Però, tot i això, Fuster també s'ha relacionat molt en la cançó i s'ha parlat molt de la relació de Fuster amb Raimon i tot això, però jo crec que no li agradava gens a Fuster la cançó tampoc. Perquè si mirem el que ha escrit Fuster de la cançó, lleva de 3 o 4 articles, 3 o 4, comptats en la Dilamat, tot el que més són encàrrecs. I encàrrecs fets per músics valencians que hi posa el seu prestigi a l'abast dels músics valencians per promocionar-los. Tot de músics valencians. Només va escriure per Lluís Llach el pròleg del Poemes i Cançons i tota la resta de producció que té és de músics valencians. I escrit en articles de premsa que ja ha escrit perquè li ha vingut de gust parlar d'algú, n'haurà escrit 3 o 4. Ne va escriure 2 quan comença Raimon i uno dedicat a Arcadi Valiente, que el va tocar tocant en el pub Barro, i va escriure un article en el que hi donde. I ja no ha escrit res més de cançó, en tot el que ha escrit, en tots els diaris i tot això no ha escrit res més, per motu propi. Jo crec que tampoc és que li agradarà massa la cançó d'ell per a consum personal. Puc dir una cosa, Rafa, un moment? Sí. Que això és molt interessant, no? Perquè Fuster no li agradava la cançó o la música tradicional, però sí que veia que la música connectava amb la gent. Sí que la música era aquest pont que li feia falta per eixir del discurs de la universitat i baixar a la gent, no? I combatre el discurs de l'oligarquia que s'havia apoderat de la identitat regional. Però clar, jo crec que ell com que relacionava la música tradicional un poc amb aquesta identitat regional que ell va voler, diguem, esborrar, no? O superar, no? Però m'ha semblat superinteressant la intervenció de Vicent perquè precisament explica això, no? Joan Fuster tenia una visió molt panoràmica, com ha dit, i tenia unes idees particulars en certs temes, però els seus deixebles, la gent que ell va esperonar a dir heu de fer això, complementaven, investigaven i anaven més enllà del que podia anar Fuster, perquè, clar, evidentment, Fuster era una persona que va començar a reconstruir, diguem, el País Valencià, però no va poder, no era un dogma de fe tampoc, les seves opinions ni els seus llibres eren llibres sagrats, no? Els seus deixebles complementaven, debatien, reflexionaven i deien, no, com dius, t'estàs equivocant en això. Jo crec que Fuster també contradia, perquè ell també anava aprenent, no? En aquest procés de descoberta que va fer ell des dels anys 60, ell també va anar aprenent. Jo crec que avui en dia, si veuria el moment actual de la música tradicional, veuria efectivament el paper que està jugant i quina és la importància vital, però en el seu moment, en aquell moment, en una entrevista diria una cosa, en un altre moment diria una altra, però certament el nostre paper és molt interessant i a més dir les coses en què s'equivocava i dir que la nostra en això, igual que el tema andalusí que dius, crec que va quedar, en el seu moment no li va interessar molt, però gràcies als seus deixebles com vosaltres que vau fer el disc Cerca l'Andalús, molta gent vam entrar a aquest tema, i jo crec que hem de veure també a Fuster com això, com el detonant, l'activista, la persona que era capaç de dir que no agradava la música tradicional i després anava amb el tall a que gravaren un disc. Sí. Totalment. Bé, la meva intervenció anava en la mateixa línia. Clar, és un poc injust el valorar en els ulls de l'actualitat un discurs escrit fa 50 anys, uns papers escrits fa 50 anys. Clar, evidentment, Fuster anava contra aquest folklore que havia sigut assumit pel franquisme, potenciat pel franquisme, i clar, el seu discurs era un discurs modern, de modernització de la cultura valenciana, d'europeïtzació, i per tant el que havia de fer era atacar aquest
folklore que hi havia. Avui en dia, evidentment, Fuster no estaria contra la música tradicional valenciana en absolut, ni li semblaria mal. El que passa és que en aquell moment jo no penso que es va equivocar, jo penso que en aquell moment ell dia el que pensava que necessitava la societat valenciana, que era que es produís aquest trencament amb el folklore franquista que s'havia anat perpetuant bé fora a través de la música tradicional, dels costums i tradicions que havien estat més arrelades, moltes vegades també lligades en aspectes com era la religiositat, la religió, fins i tot el tema de les falles. I en aquest aspecte Fuster sempre era donava aquest to trencador. En el tema de la Mediterrània, no és per justificar-ho, però sí que és cert també que segurament ell ho veia un poc com una desviació dels seus propòsits. I els seus propòsits era la construcció d'una identitat nacional valenciana, estrictament valenciana o valenciano-catalana. El tema de la Mediterrània segurament el veia com una mena de desviació de forces, de recursos, que possiblement a ell no li interessaven, perquè ell tenia el camí més traçat en una línia i veia que això se n'anava de la línia que ell... És una manera d'intentar justificar això. Evidentment, Fuster no era infal·lible, però sí que haurien de fer l'esforç també de llegir les paraules de Fuster i intentar veure-les en el context, perquè des de l'òptica actual perdem perspectiva. Però nosaltres, personalment, patirem aquesta visió de certs fusterians que arribaren a boicotejar el disco. Vull dir que això va ser una falta de visió brutal, crec jo, no? Però bueno, és una anècdota que no té res que veure en la taula. No, no és una anècdota. De totes maneres, som... A veure, tot el que digueu sense micro és com si no ho haguéreu dit, val? I ja que ara el tinc jo, només puc dir una cosa. A Fuster li agradava Mozart, Vivaldi, Bach, etc. I tot l'altre només li interessava des del punt de vista instrumental. Com deia Xavi, és a dir, si servia per a que la gent prenguera consciència. Ara bé, també és cert, Fuster va morir en l'any 92 i a mi m'agradaria saber què pensaria ara Fuster quan veu les convocatòries tan fascinants que aconsegueix per Jimeno el Botifarra. M'agradaria veure què diu ell ara d'aquest cant d'estil, d'aquesta manera tradicional de cantar. Jo crec que es quedaria molt flipat i que canviaria completament la perspectiva. Perquè una de les coses que s'havia de fer també era canviar de perspectiva. No dic que certament el tema andalusí no interessava en aquest moment, però que encara que hi ha gent que no li interessava, els deixebles, com dic, la gent que aprenia de Fuster, sí que va veure que això era un tema cabdal, no? I sí que va dir, ostres, això parla de nosaltres, explica la nostra... Encara que, com dic, a alguna gent no li interessava, no es va poder aturar i continuar estudiant això. I jo tinc entès que Fuster, per exemple, sí que admirava els poetes andalusins, valencians. Bueno, és a dir, era producte també del seu temps i tal. No vol dir que avui en dia continuarà pensant això o no, però bueno, això no lleva que hagi sigut el detonant de tota una fornada de gent que han estat ampliant i investigant altres temes que igual a ell no li interessaven o no ho creia oportuns. No lleva que igual avui sí que considerarà oportuns, per exemple, no? Però bueno, això és la gràcia d'això, no? La reflexió, el debat, tot que és en construcció gràcies a tantíssima gent que crea aquest relat. Sí, en un dels seus poemaris més emblemàtics, Terra en la boca, hi ha un poema dedicat justament als versos de poetes àrabs. I un altre regal per tu, Vicent. Als 10 dies de conèixer personalment a Fuster, l'any 78, diu, la setmana que ve no vingues, ves a la plaça de Bous i allí, per a la joventut, m'agradaria dir 2 coses i acaba, Rafa, tranquil. I en lloc de parlar de cosetes i tal, vas allí, te toves per cridar al buit l'Estatut. A Miquel l'assassinaren.
15 dies vivint en Riola, venint de Valladolid, i me trobo en la plaça de Bous amb això. Gràcies per allò. Jo tenia un dubte que va sortir un dia els estudiants de Filologia Catalana, que era sobretot enfocat, i la pregunta per a Xavi Sarrià i Aina Coda, que si creu que la música valenciana actual seria enriquidor que hi haguera com una música valenciana que no fora tan instrumental, en el sentit de que no tinguera per què per se suportar una consciència lingüística o un moviment nacionalista. Que està un poc dins de l'espectre que tenim de la consciència d'una música valenciana que ha de suportar-ho, el valencià, els països catalans i tal, i res d'això. Bueno, a veure, el missatge de defensar la llengua, d'estar, no? No sé si te refereixes a això exactament. És a dir, si creu que seria més enriquidor per a la música valenciana en general que hi haguera, per exemple, música valenciana blavera, per dir-ho així. És a dir, o que vosaltres creu que tota música valenciana el seu seria que defensara la llengua i la nostra consciència lingüística. Sí, és com dir el debat que està havent ara entre el rap és... Ha d'haver rap fatxa? És un poc el mateix debat, no? A veure, ha d'haver? Doncs per mi no, saps? Perquè la cultura hip-hop ve des d'uns orígens que té un missatge molt clar. I llavors jo penso que és el mateix en la música en valencià, l'etiqueta, no? Jo crec que tenim eixa sort, no?, de la cultura valenciana que estem vivint a través de Fuster, de seguir defensant la llengua en diferents missatges. Jo, per exemple, en la cançó de Polinyà reivindico un poc el de ser de poble, la cultura de poble, i ho faig a través del bolero vell del poble, o sigui, un sampleig, saps? Sabeu el que és un sampleig? Ho explique o no? Vale, explique. El que he fet jo en el bolero vell, ho ha fet el meu productor, ha sigut agafar-lo i fer talls a la base. I a partir d'aixòs talls se fan xopeos, que se diu, que són com parts d'eixa base instrumental, ¿vale? Llavors a partir d'ahí fem la base instrumental. Jo m'he basat en el bolero vell del poble per això, per recuperar la tradició de lo que és el poble. En un altre missatge no quedaria... no estaria l'essència, no?, del que vull transmetre jo. En el meu cas, jo pense que l'important del valencià és que s'ha de defensar des de la nostra cultura, des del nacionalisme valencià i també acompanyats de Mallorca i Catalunya, no?, la Unió de Països Catalans. Bé, a veure, és que, clar, és un tema que evidentment, per a que una llengua sobrevisca ha de tindre cultura de tot tipus, no? És una cosa lògica, no? La llengua és una eina, no? És un mitjà de comunicació. Però qui ha fet cultura en valencià des dels anys 60, diguem, a banda de la cultura tradicional popular? Pues l'ha fet la gent que tenia consciència, perquè la realitat que hem viscut al País Valencià, el context que ens hem trobat és un procés de substitució lingüística, una hostilitat total cap a la cultura valenciana que no fora la que permetia el règim franquista, que era la folclòrica o la que volien folcloritzar, i per tant totes les expressions culturals que se feien en valencià van arribar amb un marcat component, diguem, de consciència. Tot i que des del principi sempre hi ha hagut diferents graus, no? Jo que sé, els pavesos era un altre, o Raimon o el Tall, eren coses molt diferents, però naixien d'un context que calia reivindicar la necessitat només d'existir, no? Perquè això se volia aniquilar, diguem, no? Llavors naixia amb aquesta consciència. Això va seguir als anys 80, bueno, als anys 80 va semblar que ja no interessava tant, però
als anys 90, quan va eixir la nostra escena, vam eixir un poc a missa força. Nosaltres vam eixir un poc a imatge del que es deia el rock català a Catalunya. També va ser el rock en euskera al País Basc. Tot i aquesta fornada de gent escolaritzada en valencià volia música que els identificara. Però és que així teníem tot en contra. A Catalunya hi havia la Generalitat que donava suport a això. Així no, així van intentar també acabar amb nosaltres amb tots els mitjans que tenien, bàsicament intentant-nos silenciar i invisibilitzar. Dintre d'aquest context, és normal que la majoria de grups tingueren una consciència crítica, diguem. N'hi havia també de tot tipus, però tot acabava sent reivindicatiu perquè és el context del moment. La cosa ha anat creixent i ha anat evolucionant i evidentment fa falta, evidentment, que hi hagi grups fatxes en valencià, que és com un cas ja molt extrem, però vull dir, evidentment, lo lògic i lo desitjable és que hi hagi música no marcada políticament de tot tipus, cultura, diguem, en llengua pròpia, però continuem al País Valencià en una realitat la que és que encara que tinguem institucions més favorables, el procés de substitució lingüística està ahí, és una realitat, no va parar perquè les institucions donen suport tampoc, perquè al final és una qüestió de prestigi lingüístic, és una qüestió de voluntat, aleshores continua havent aquest component de consciència o crítica en la música en la nostra llengua, encara que no es vulgui, perquè la realitat és que la nostra cultura continua sent minoritzada i, jo què sé, la meva filla va a l'escola en valencià i parlen en castellà tots al pati. I aquesta és la realitat que tenim, i per tant, vulguem o no, sempre hi ha aquesta consciència de dir, jo igual no vull fer política, però com canto en valencià estic en esta guerra cultural, diguem, que no es perga la nostra llengua, la nostra cultura. Hi ha altres grups que diuen jo també vull canviar la societat, vull fer no sé què, vull tal. Hi ha diferents graus de consciència i tal, però la música en valencià està en aquesta situació, vulguem o no. Jo volia dir una cosa d'això. Dues coses volia dir. Una, que hi ha un trasbassament de gent que cantava en castellà i que s'ha passat a cantar en valencià o d'anglès al valencià per raons de públic, perquè en aquests moments hi ha molt de públic de música en valencià i les expectatives d'un grup que comença cantant en castellà en el País Valencià no són millors que les que comença cantant en valencià en aquests moments. És a dir, que ja n'hi ha grups que no ho fan per motivacions directament de consciència lingüística, sinó per motivacions de buscar un públic perquè veuen que n'hi ha una moguda en valencià i són valencianoparlants, estaven cantant en castellà i s'han passat. Tenim Sènior, Pleasant Dreams, Andreu Valor, Carles Pastor, n'hi ha una barbaritat de gent que comença la carrera en castellà i s'ha passat al valencià, per diferents raons. Quimi Portet, quan començà la carrera en solitari, no sé si era la gira del primer disco o del segon, en les rodes de premsa, li obligava que li feren una pregunta, li tenien que preguntar per què cantes en català. Li obligava als periodistes. Li preguntava per què cantes en català i ell contestava sempre, per raons estrictament econòmiques. I, bueno, això... Però una puntualització és que això és justament el contrari de lo que passava quan nosaltres vam començar. O sea, ningú cantava en valencià perquè era com algo que no existia. O sea, que un grup farà música del seu moment en valencià. Existia la nova cançó, però després era com saltar tota aquesta fornada, però després era com... Jo anava als locals d'assaig del nostre barri i ningú se li passava pel cap fer música en valencià, tots que eren en anglès, en castellà, i per això. I de fet, a mi els altres grups, els de xavals d'aquell moment, me deien, però en valenciano, ¿y dónde vais a tocar? Y yo, hostia, pues no sé. Claro, y dices, pero tú, ¿dónde tocas? Claro, no, en castellano, en inglés, cantaban molts en inglés, en castellano, pues vamos a un garito de Valencia, o un garito en Castellón, luego igual un garito en Alicante, o igual vamos a Madrid. Y ya, pero es que yo pensaba, hostia, pues en valencià tenim tot el País Valencià per tocar, no? Però no existia tampoc aquest circuit de tocar en festes de poble. Entonces, la gent passava això, que la gent que tenia... La gent que quan anava a fer un grup no triava el valencià com a llengua. Ara
amb l'esclat d'aquesta nova escena va passar un poc el contrari, no? La gent va començar a dir vaig a cantar en valencià perquè hi ha una escena, perquè van ser capaços de construir des de baix tota una escena a nivell de País Valencià, i això, clar, en castellà no està. Clar, és molt més difícil donar el salt a Madrid des de València, no? Entonces la gent deia, hòstia, pues cantant en valencià puc tocar en Xàtiva, puc tocar en no sé on, puc tocar... Entonces va passar, que és lo positiu, no? Però és el perill que tenim ara, no? O sea, això ha sigut l'hòstia, sí, però què passarà d'ací 5 anys? Què passarà d'ací 10 anys? Jo, la meva filla, pobra, la meva preocupació és que escolte música en valencià, ja no és que... perquè no li arriba, o sea, no li està arribant, i viu a Benimaclet, m'entens? Que no és un barri hostil per això, saps? Tu vas a l'institut de Benimaclet i no s'escolta música en valencià. Vull dir, això és el... Bueno, sí que hi ha gent que l'escolta, que no me tiran la bronca, però vull dir que això és el problema que tenim, no? Que se va aconseguir que la gent de joves en talent feren grups, i per a mi ha sigut increïble veure sempre els relleus que hi ha hagut i tants bons grups que hi ha, i tanta gent que igual no hagués cantat i ara està cantant. Però què passarà quan aquest prestigi comença a caure, no? Quan la gent diu, hòstia, en castellà puc arribar a més gent, no? Vaig a fer-ho en castellà, tal, no? I a banda, tot el poder de les indústries culturals són molt poderoses. Nosaltres som aquí com una mena de guerrilla lluitant contra un gran Goliat, no? I per tant el repte és què passarà d'ací uns anys, no? Per això hem de tindre consciència, bueno, podem permetre's no tindre'n, però hem de ser conscients que el miracle que tenim és que la gent jove ha triat el valencià per a fer cultura, no? I això no sabem què passarà i és el que hem de seguir incentivant, no? I una última cosa abans de donar pas al públic és, no sé si és bo que hi hagi música en València o Blavera o no, però el fet és que no n'hi ha. I això és supersignificatiu i això defineix molt bé què és el blaverisme. Que no hi hagi ni un sol grup de música en València o Blavera. Això és el que és significatiu, més enllà de si n'hi devia haver o no. Clar, estava parlant, bueno, gràcies a tota la taula i a tots els que heu parlat en la taula redona, i anava més encarat, Xavi, el que comentaves del que dius, de cantar en castellà i al final anar a Alacant, anar a Castelló. Al fi i al cap, aquesta previsió de cara al futur o què passarà d'ací uns anys, al fi i al cap tenim un exemple ben clar que són els concerts que organitza So a Madrid i a Barcelona per tancar la gira, que a mi em costava imaginar. Sí, jo he vist el documental el vostre que anàveu a Japó, crec. Sí. Però me'n referia a l'actualitat, sé que era conscient d'aquesta expansió, però això, com aquesta influència d'aquests grups ara, d'aquesta fornada, pot arribar a aquesta influència de Fuster, de tot el camí que heu llaurat vosaltres i que heu llaurat en el seu moment Vicent i tot el conjunt, com pot arribar a l'actualitat, en casos com el d'Aina i de la resta de grups que estan sorgint ara en l'actualitat. Perdó, la pregunta no l'he entès exactament. Que com aquesta influència de Fuster en vosaltres que havia tingut, ara es pot transmetre amb tots els referents que es tenen ara i que abans eren més escassos, com es poden transmitir a aquestes noves generacions, com aquell que diu. Bueno, és que, com deia, formem part d'un mateix fil, diguem, una continuïtat. Avui jo continuo aquest fil i està fent coses extraordinàries com omplir un pavelló a Madrid, no? Però en aquesta guerra tots formem part de la batalla, vull dir, que igual algú que té més repercussió mediàtica es veu més, però també altra gent o la gent que escolta aquesta música o escolta això, aquesta base que hem tingut al País Valencià és la que ha mogut la nostra música. Per tant, no ens hem de quedar només amb les grans gestes, sinó també en què... No ho deia com a... Ho deia com que... S'han fet coses increïbles, però per a mi el més increïble és que la gent de baix del País Valencià és la que ha mogut la música en valencià, la que ha anat recomanant, la que ha anat organitzant concerts, la que s'ha deixat el seu temps per a moure tot això. Volia dir perquè és una apel·lació també a tots vosaltres que depèn
de tots nosaltres, no? El futur de la nostra música, de la nostra llengua. No depèn d'algú en concret, sinó de totes i tots, perquè és qui fa possible que això continue en moviment, no? I que això continue tenint prestigi entre la gent jove. Per això el treball d'Aina és imprescindible. O sigui, la gent jove és igual d'imprescindible que la gent més coneguda o la gent que ja portem més anys, perquè són els que van a donar aquest relleu i els que van adaptar i modular, diguem, aquest discurs, aquesta herència de Fuster o de la gent que va estar lluitant en els anys 60-70, el van adaptar a les seues generacions d'ara, no? Perquè jo puc seguir fent cançons i igual arriba un públic, igual no arriba ja un altre públic. La gent jove arribarà al seu públic, a la seva gent, no? Però com es pot transmetre això? És una qüestió de prendre consciència de que tothom som necessari en això, no? I que hem d'anar tombant aquests prejudicis i tal, no? Nosaltres quan vam anar a tocar per primera vegada fora de les nostres fronteres, que antes els nostres grups no es feia, també dèiem, però, hòstia, ja anirem a Alemanya i allà no entendran res, o la dolçaina fliparà, no sempre han tingut també el prejudici de la música popular, tal. En canvi vam arribar allí i tot el món li va encantar, li va flipar, perquè eren joves com nosaltres. I llavors van dir, hòstia, és que clar, si al nostre institut la gent que parlava en castellà també li agradava. En realitat, aquesta gent jove està a tot arreu, no? I és el que està demostrant avui en dia, continua demostrant jo, no? Però com dic, això és increïble el que estan fent i és increïble que al País Valencià continuem tants anys després mantenint viva aquesta escena musical que és quasi única en Europa, perquè jo he anat a tocar a molts llocs d'Europa i del món i no passa en molts altres territoris que una llengua minoritzada estiga programant-se en les festes d'un poble, vagin centenars, milers de joves que estiguen entitats organitzant concerts grans, que hi hagi festivals grans però que tenen un sentiment crític, que hi hagi un ple d'esports que ompli milers de persones amb un treball voluntari. Això no passa a altres llocs d'Europa. Això passa sí perquè hem sabut organitzar des de baix la societat gràcies al treball, com dic, que va iniciar Fuster, però tota la gent que va anar ampliant i complementant i treballant des de baix i ser cultura contrahegemònica. Per això dic que és cosa de cadascú prendre consciència de que depèn de cadascú de nosaltres. Queden 2 minuts o 3. N'hi ha 3 paraules de Manae. Pues estava... No. Però 30 segons cada un. Responent a tu, no sé com el diuen, és a dir, el per què canten en valencià. Home, també és més pel mercat, no? No és el mateix 5 milions o menys de 5 milions que 14 milions o més de 14 milions. Jo crec que el mercat. Bueno, jo com a fill de les comarques del sud tinc un dubte tot el temps perquè recorde les paraules més emocionades parlant del misteri d'Elx, se'ls he llegit a Fuster i crec que quan ell parla del misteri de la tradició secular del poble d'Elx mantenint aquesta festa està parlant de cultura popular i després ve Llach i fa un disc com Maremar i crec que la visió necessàriament polièdrica de Fuster no ens l'hem acabat les generacions que han vingut darrere d'ell i és simplement una invitació a la gent més jove que esteu així a que continueu aprofundint en aquest pou sense fons que és la reflexió de Fuster que indubtablement ha projectat al nostre país cap al futur i ens ha donat un horitzó de llengua, de cultura, de necessitats socials a respondre que van a ser una incitació per a generacions i generacions de futur. No, espera. Manolo. Jo volia fer una xicoteta esmena a l'últim que has dit, perquè va haver una època, quan nosaltres cantàvem per tot el País Valencià, no era una xarxa per actuar, però
nosaltres pensarem en que podíem professionalitzar-nos en aquella època precisament per això, perquè no paràvem d'actuar. Això llegó el comandante y lo mandó parar. Ja arriba Felipe González i tot això desaparegué. I vosaltres visquereu eixa història. Per altra banda, ja acabe, evidentment Fuster tenia una visió molt aguda en moltes coses, entre elles lo del poder de la música. Mira si tenien clar això, que ixos que ens van fer que pensàrem en professionalitzar-nos, sabien del poder de la música també. I per això teníem actuacions inclús en alcaldies franquistes encara. Borriana, per exemple, te'n recordes? Etcètera, etcètera. O sigui, el poder de la convocatòria de la música ells també ho tenien clar. No era sols de Fuster, però Fuster tenia clar això és evident. I vull reivindicar que no sols, perquè estem aquí parlant pràcticament de la música només, teatre, literatura, pintura, tot el que és la cultura esdevé influenciat per Fuster i alguns d'ells influenciat per la cultura popular, que reivindique altres formes de cultura. Sí, no hem parlat. Acabe. Perdó per corregir al senyor Fregina i companyia. Els blaveros sí que tenen grups. Conté una anècdota de Fuster curiosa. Acudía a prender café en Barrachina y el cambrer un día le dijo: oiga, ¿ustedes son catalanes? Y Fuster le dijo: ¿por qué me lo pregunta? Dice: como siempre hablan en valenciano. Jo vull dir alguna cosa. Està molt bé la música, la pintura, la literatura, però quanta gent s'ha dedicat en aquest país a estudiar la cultura popular, la cultura del país, les maneres com la gent pensa, actua i creu. Això, mireu, en la mateixa època, abans i després de Franco, en Catalunya, han tingut unes institucions magnífiques, interessades pel folklore català i per saber qui eren els folkloristes. Els meus companys catalans han fet uns llibres preciosos sobre els folkloristes catalans. El primer, a banda de que jo m'he dedicat a mirar-ho, però que mai només he escrit un article, mea culpa, ha tingut que arribar als anys 2000 per a que uns filòlegs d'Alacant escrigueren uns llibres esplèndids, però clar, a ells els interessa la narrativa oral. Per tant, hi ha tota una vessant de lo que eren allò de los usos i costums del personal que no estan. Vull dir, no s'han sabut i tampoc s'han interessat. Jo crec que és un element important perquè si sabem com cantaven, però no sabem què pensàvem, ni sabem què feien, ni com vivien, ni de què vivien, escolteu, doncs allà n'hi ha un forat ben gros, no? Bueno, jo responent a la pregunta que ha fet Julio abans, ha preguntat que com ha arribat Fuster a la meva generació, no? A través dels grups com Obrim Pas. Jo dir que primer vaig escoltar un T'estime, t'estimo, t'estim de la gossa sorda que llegir un llibre de Fuster. Llavors, a l'escoltar aquesta cançó i en l'institut donar la figura de Fuster va fer que m'interessara més per la seva figura. Bàsicament això. Bé, doncs moltes gràcies i esperem que totes les sessions siguin tan fructíferes com la d'avui. Adéu.